Hola, em dic Pau. Hola, em dic Arnau. Hola, em dic Elian. Hola, em dic Núria. Hola, amic Sílvia. Som de l'Escola Pia de Terrassa i ens hem fet una pregunta. Quantes formigues calen per aixecar el planeta Terra? Per fer els càlculs necessitem algunes dades. Una formiga pesa 3 mil·lígrams. La formiga pot arribar a aixecar 20 vegades el seu pes. El planeta Terra pesa 5.975 trilions de tonelades. Per tant, hem trobat que cal 99.583 quadrilions de formigues per aixecar la Terra. Amb aquest resultat ens hem preguntat si hi haurien moltes formigues al planeta Terra. I què passaria si n'hi haguessin tantes?